L'ajornament de Pan al Guineuet encara coeix a les files del Sant Cristòbal. La plantilla parroquial ha tornat aquest dimarts als entrenaments per afrontar el proper compromís contra el Granollers, però amb el cap posat encara amb la rocambolesca jornada de diumenge. Jugadors i cos tècnic entenen que la situació sanitària és complicada, però exigeixen a la Federació Espanyola una justificació que motivés l'ajornament i un protocol clar perquè no es torni a repetir. Et sobta una miqueta, no?, que estàs preparant ja un partit que ja són vacances, no?, el cap d'any que bueno, el, no sé, un club professional creus que és una jornada una miqueta estranya de jugar, i a sobre entrenem tota la setmana molt bé, arriba el dia del partit i 3 hores abans et quedes així una miqueta amb la cara de què està passant, perquè no pot ser que quedin 3 hores, tu estàs dinant, preparant-te pel partit i et diguin que s'ha aplaçat el partit. Tots estem una miqueta sobtats, bueno, no ho enteníem. La Guineueta el jueves informa a la federació i nos informa a nosotros de que tiene, no sé si, 1 o 2 positivos. Y a partir de ahí no volvemos a saber nada hasta el domingo a la 1:50 de la tarde. Creo que no son las maneras de hacerlo, pero no por parte de la Guineueta, por parte de la federación. Creo que tiene que haber un protocolo muy claro, igual que somos profesionales para que nos pongan una jornada el día 2 de enero. Tenemos que ser profesionales para tener un protocolo muy claro a la hora de suspender el partido, o no suspender no solo este, sino cualquiera, con este tema tan delicado final. Creo que puede crear un precedente bastante jodido para todas las jornadas que quedan. El jutge de competició de la federació s'ha de pronunciar en les properes hores, un cop revisi la documentació aportada pel Guineueta. Si hi hagués una possible sanció, aquesta només serà econòmica, perquè el partit s'ha de jugar. El Sant Cristòbal, però, vol transparència, ja que situacions com les de diumenge no beneficien el futbol. Jo tinc de creure en la bona fe de tothom, francament. No, perquè si no, tenim un problema tots, eh? Perquè si no, llavors a partir d'ara qualsevol persona pot utilitzar altres altimanyes per treure un bon benefici, i no és bo per la competició. Nosaltres creiem que tot s'ha de guanyar en el camp, no fora. El Sant Cristòbal ja ha demanat al Guineueta i a la federació jugar el proper dimecres 12 de gener. Després de desestimar altres dates abans de les festes de Nadal, el club parroquial espera que aquest cop els barcelonins no demolin més aquest partit.